Han passat 2 anys i ara que ara trobo que estem en una situació difícil també. No, no tenim la càrrega, controlem molt més la malaltia, els malalts estan molt més ben atesos, però els professionals estem passant un moment dur. Estem cansats, potser més que cansats, estem exhaust i surts, de vegades fins i tot perduts. Jo penso que la solució per a això, intentar pal·liar-ho, millorar-ho, resoldre-ho, és ser capaços d'assentar-nos. Hem de posar damunt de la taula unes realitats i a partir d'aquestes realitats buscar solucions. Hem de ser conscients de que nosaltres hem participat d'una mena de missió a l'espai que afortunadament ha sigut exitosa i que això ens ha de crear orgull, hem d'estar contents, és una sensació de goig i d'orgull haver participat en aquesta crisi i haver-la resolt com l'han resolt. Una prova de que l'hem resolt bé és el reconeixement social que hem tingut. I també hem de ser conscients de que diu molt de nosaltres el fet que, malgrat l'estrès, malgrat la càrrega, el nivell de compromís dels professionals no va fallar en cap moment. Això és una de les coses positives d'aquesta crisi, hem d'estar damunt la taula, al costat. Hem de tindre les coses, els sentiments que ara tenim ara, que els hem de qualificar com a reals, no són imaginacions, sinó que això existeix i estem cansats, estem tristos, tenim ràbia, tot això està damunt la taula, però hem de ficar-ho junt amb les parts positives. Si volem ser capaços de que l'ecosistema de l'hospital torni a ser una versió millorada del que era, hem de fer aquest pas, seure, pensar i tirar endavant, que ho aconseguirem.